farà doncs això, una mica més de 4 anys. La idea va sorgir en un viatge a Berlín, que de fet neu en alemany vol dir nou, de nuevo, no? Festival no internacional de música i altres arts, no? I també sempre convidem a alguns pintors, il·lustradors i altres coses. Aquest any volem apostar per un esport que creiem que és un art. Aquest any per primer any tenim una mica d'esponsorització de locals i comerços de la pròpia ciutat, però d'una manera molt... Va ser més una promoció local que res. Per algú ho fem en aquest moment, no? Sobretot això, sí que a nivell de promoció, suposo que si volguéssim fer alguna cosa al juny o així, costaria molt que tinguéssim visibilitat ni a Girona, no? Perquè, com tu dius, hi ha festivals molt més grans que se'ns menjarien